Hola! Bueno, avui vinc en una novetat. A veure... és que avui he agarrat el carro en la xiqueta, en comptes de doblar el braç. Avui vinc en una novetat, i és que després d'una setmana i pico pujant estos vídeos curtets, hola! Tenim una persona que s'ha unit, dues persones que s'han unit al principi del vídeo. Molt bé! Benvinguts, benvingudes. Pues això, estava dient que avui vinc en una novetat, que és que després de un poc de rodatge, de pujar vídeo cada dia i tal, sabeu que en els stories d'Instagram a les 24 hores desapareix el vídeo. I jo no sé per què, encara que ho tinc configurat de que s'aguarde, no se m'ha guardat. No sé per què. O sí que està guardat, però no ho trobo. Això, o sí que està guardat, però no ho trobo. Però bueno, total, que com veig que pues, a alguns pues, resulta interessant el que parle i bueno, jo cada vegada me trobo més solta a l'hora de gravar i tal, he pensat en pujar-los al meu canal de YouTube. No vaig a fer-me youtuber ni res d'això, simplement és pues, per a tindre una base de dades ahí, per a, bueno, pues, per així 10 anys riurem un rato, no? I bueno, digueu-me a veure què vos pareix i tal, i això, eixa era la novetat. Però bueno, de totes formes, seguiré en els directes estos de 6 minutets, 10, bueno, segons també la resposta que reba, es faré més llargs o més curts. Bueno, avui el tema que anava a tratar, no sé si se m'ha escoltat, perquè ha passat una màquina d'estes que van netejant carrer. El tema que vaig a tratar avui és el minimalisme. I direu, alguns no sabreu això el que era. Jo fins fa poc tampoc sabia què era. A mi me parlaven de minimalisme i pensava, pues minimalisme és algo pues, de viure d'una manera senzilla, no? I ja està, no pensava en res més. Ho associava més pues, a un estil de vida pues, en la muntanya, en el camp, pues, tipo en una caravana, no? Com en no sé quina pel·lícula que vaig veure. Jo és que per als noms soc horrible, no me'n recordo de quina pel·lícula era. Era algo de Xina, com Into the Wild o algo a lo salvaje, no me'n recordo com se deia la pel·lícula. Algo de Xina. Que era un xic que vivia en una caravana. I bueno, això, n'hi ha crítiques cap al minimalisme, això de viure en poquet i de buscar això, el de viure en poquet, que és que se critica a aquestes persones que viuen així, pues que són unes agarrades o són, diguem, antisistema. I realment després, investigant un poc sobre el tema, vaig veient que no és així, que no és ser antisistema ni és ser un agarrat. És simplement, bueno, ser un poquet antisistema sí que és, perquè és anar un poquet en contra del consumisme, no? D'eixa cultura d'anar-te'n tots els anys de vacances, precís, de comprar-te l'últim model de mòbil, o l'últim model de tele, o de videoconsola, o tindre roba de moda, o trencant un poquet en aquestes exigències que realment no són exigències, són pressions que fa la publicitat per a vendre, no? I que molta gent pues, se ho agarra com si fos això, vamos, religió, que té que complir-ho. Per tant, això, jo pues, això, volia parlar d'aquest tema. Estic seguint diversos canals en YouTube sobre minimalisme, uno que es diu
Lucía Terol, un altre que es diu Vida minimalista, de Merce, un altre de minimalisme. Seguia un altre d'un xic, però puja molt poquet i no me'n recordo com se diu. I realment, pensant-ho, o sigui, si tu gastes en lo justetet, vius en menys coses, necessites menys ingressos perquè no tens tants gastos, o si tens molts ingressos te'ls pots guardar i fer un gasto gran, no sé. També té molt a veure el guardar per a després algo més gran, té molt a veure en la demora de la recompensa, i això, el ser capaç de demorar una recompensa és una aptitud molt bona per a l'èxit de les persones, per a no conformar-se en poquet, sinó esperar a aspirar a més, no? Com el que estudia un parell d'hores i diu, bueno, jo ja en això ja m'ho sé un poc per a provar i ja està, i me conformo en un 5, o la persona que diu, no, jo estudio més, a veure si trac un 10. Vinga, no és igual. Per tant, el minimalisme té a veure en tot això. Si se veu des d'aquest punt de vista, que he dit abans de que les persones no gasten en qualsevol cosa. No? I bueno, això era la reflexió que us portava avui. S'ha unit una altra persona, benvinguda, i això, després, el que he dit abans, pujaré este vídeo, si no se talla o se m'acaba la connexió o el mòbil se torna varilla, no sé. Jo intentaré pujar al meu canal de YouTube, que encara no tinc decidit el nom, que ja vos el diré. Ja tinc el canal obert, però li puc canviar el nom i no sé encara quin nom ficar-li. Digueu-me idees sobre quin nom ficar-li. Jo és que per al nom soc això, que no me'n recordo dels noms i no tinc inventiva per al nom. Bueno, i per últim, ja me despedís, diguem-vos per on vaig. Com sempre, avui vaig pel carrer Ramon i Cajal. És un carrer molt llarg, de Carcaixent, que és paral·lel a l'avinguda Vidal Canet, que és la que quasi sempre vaig. Però avui he vingut per ací perquè, una per canviar un poc i una altra perquè me venia més de pas, perquè vinc al mercat municipal. Mireu que xulo, un edifici postmodernista en el que, bueno, se va donar peu, no, abans del mercat anirà al banc. Este mercat es va construir ja als anys 30 o per ahí, però després de molts anys de planificar-ho i tal, perquè es va veure que no tot el món tenia horta. Per tant, es va començar a veure una necessitat de que la gent pogués adquirir productes de l'horta fàcilment. I això, que està la vorera ocupada. I bueno, hasta així el directe d'avui. Moltes gràcies per veure. I fins demà en un altre tema. Vinga, gràcies. Adeu.